Bueno, presenté a Sergi Castillo Prats, que es el autor del llibre de Terra de Saqueig. És, vos dic un poc la seva trajectòria professional, val? És periodista i escriptor, es va llicenciar en comunicació audiovisual per la Universitat de València i va ampliar la seva formació en la Universitat de Barcelona i en la Politécnica de Catalunya. És periodista, comentarista en Más vale tarde i en La sexta noche en el canal de La Sexta. Ha treballat per a mitjans de comunicació com El País, en Informació, Televisió Espanyola, Canal Nou, Interviu, el Mundo TV, el Diario.es i la COPE. Ha col·laborat en nombrosos programes de televisió com El Intermedio, Notícies 4 o el programa d'Anna Rosa. Ha desenvolupat la seva labor en premsa comarcal i comunicació política. Ha sigut guionista, productor i ha publicat articles en diversos llibres i revistes. És responsable de la recerca sobre el cas de Marsa i diversos escàndols urbanístics i de corrupció política a Benidorm i la Costa Blanca, en la qual cosa li ha portat a especialitzar-se en aquests assumptes. En setembre de 2013 va publicar el seu primer llibre, que és Terra de Saqueig, la trama valenciana del Gürtel, centrada en la figura de Francisco Camps i les recerques en marxa sobre el Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Un poc el que anem a parlar avui és sobre el que és, no?, en aquest llibre, sobre tota la trama de corrupció que es va dur a terme en el País Valencià durant els anys que va estar el Partit Popular governant en València. I bueno, jo personalment, a banda de tot el que conta el llibre, perquè la veritat és que comença a contar un muntó de com va funcionar tota la trama, de diferents, de tots els projectes que es van dur a terme en València, en Alacant, en Castelló, i com tot això va estar organitzat per uns poders polítics que estan en aquest moment en els diferents governs. A banda d'això, a mi m'agradaria destacar el treball dut a terme en aquest llibre. O sigui, més enllà de conèixer com un dels partits més grans de l'Estat ha operat, o sigui, durant tots els anys que ha governat València, què és el que ha fet, com què és Orange Market, no?, que es parla molt d'Orange Market, de qui és el Bigotes i tot això, el que més rellevant per a mi és que ens dota d'informació, no?, aquest llibre, ens dona coneixement a la ciutadania, que dins d'una democràcia pues, ens ajuda a conèixer com un dels partits polítics més grans de l'Estat espanyol fa servir del seu poder garantit a les urnes una volta cada 4 anys per tal d'arrasar amb les institucions públiques. La reflexió que podem extraure, perquè per a mi el més fonamental és que una volta tens la informació i bueno, en el llibre hi ha un moment que cita, al principi del llibre es fa una cita de Stephen Hessel de és important indignar-se, no?, i trobar un moment d'indignació per a comprometre en la societat. Crec que aquest llibre tinc dignes en el sentit de, com a ciutadà, per a comprometre en que la cosa vagi millor, no?, i conèixer com s'ha funcionat fins ara i com s'han utilitzat les institucions públiques per a arrasar, no?, en el concepte de democràcia i en el que podem millorar com a societat. Perquè cada megaevent que eix en aquest llibre, perquè eixen un muntó, com la Copa d'Amèrica, la visita del Papa, que va ser un parell de dies, no?, com cada megaevent ha suposat un despilfarro i una merma del benestar social de la població, traduït en problemes en molts casos en els barris on s'incorporaven o es realitzaven aquests megaprojectes o megaevents, no? És el cas de, no sé, Fórmula 1 i el conflicte en els pobles marítims, no?, en València. Tot això també com ha portat la pèrdua també d'oportunitats en quant al desenvolupament social, econòmic i, en definitiva, la millora de la qualitat de vida, no?, de la gent. Perquè si ara pensem un poc què ha passat en tots aquests projectes faraònics, els que queden,
estan o tancats o en intenció de vendre's, no? Com la ciutat de la Luz i la resta de la llum en Alacant, o també l'aeroport de Castelló, que no sabem molt bé com això funciona, o el cas paradigmàtic de la televisió pública, no? Canal 9, que és un dret com a ciutadans i no el tenim. No? Bueno, jo al final el que vull ressaltar és que em pareix rellevant la llavor periodística que s'ha fet en aquest llibre, que fa servir la informació com a bé públic, perquè la informació, en el meu sentit, en qualsevol cas i sobretot la informació al voltant de com els poders públics gestionen el que és de tots, ens allunya del cinisme, no? En aquest cas del cinisme polític. Quan més informació tenim, més podrem combatre aquesta apatia i ese pensar del ciutadà com a consumidor i votant cada 4 anys, no? I més, quan més informació tenim i més coneixem com es gestiona tot el que és de tots, més ens apropem a ser ciutadans actius i compromesos amb la nostra societat, fomental per a la llavor democràtica. Aquest tipus de llibres, com el de Terra de Saqueig i la llavor periodística com la de Sergi, ens fa donar un pas endavant com a ciutadans, desenmascarant el mite del polític omnipotent, que ha sigut representat en aquest cas en València per Francisco Camps i per un partit polític en concret, però podria ser qualsevol altre. No? Jo, sense més, li dono la paraula a Sergi Castillo i, bueno, enhorabona, de totes formes. Val? Gràcies. Bueno, moltes gràcies, Gemma, per les teves paraules i gràcies al Centre Cultural Castellut per les jornades que heu organitzat, perquè la veritat és que el programa és molt atractiu i penso que molt interessant per la tasca que esteu realitzant i per haver comptat amb mi per a una vesprada com avui parlar del tema de la corrupció. Moltes gràcies a tots vostès per haver vingut i per dedicar una vesprada de divendres en un temps tan bo que mos fa a tancar-se en esta sala pues a parlar o a escoltar parlar d'un tema tan poc atractiu, no? Del que estem tan farts com és la corrupció, no? I això pues, demostra molt el seu compromís, que tenen un gran compromís per la nostra terra i això també crec que vincula molt el que són les jornades, la sostenibilitat en la corrupció, que és un poc el cuidar i l'estimar a la nostra terra, cosa que no han fet els que hem tingut tants anys governant, no? Per tant, moltes gràcies per la seva assistència. En aquests moments, en la Comunitat Valenciana tenim a 15 exconsellers imputats o investigats o condemnats per corrupció. 15 companys de Francisco Camps, dels gabinets que ha tingut el seu govern. La cúpula, dalt de tot, 15 membres d'aixòs executius de diferents, perquè en un no arriben a cabre 15, normalment són 8, 10 consellers, pues han tingut que ser diversos equips. Pues en aquests moments hi ha 15 companys de Francisco Camps que estan sent investigats o imputats. 3 d'ells ja han sigut condemnats per corrupció i 2 han entrat a presó, que són Rafael Blasco i Luis Fernando Cartagena. Este ventall de tindre tanta gent implicada en casos de corrupció, en diferents casos de corrupció, no es dona en cap altra democràcia avançada a este nivell, no? Crec que el cas valencià és únic al món perquè suposo que som una democràcia avançada, però hem tocat techo, no? Tenim eixe honor tan trist, no? d'ocupar un lloc molt, en fi, un lideratge molt, molt lleig. D'aixòs 15 exconsellers, 7 estan imputats en el cas Gürtel, en les diferents peces del cas Gürtel. Després parlarem d'algun d'ells, si vos interessa, com per exemple el senyor Juan Cotino o algun altre, Milagrosa Martínez, que la tenim en aquests moments, acaba de ser jutjada en una de les peces del cas Fitur. Bueno, en total, n'hi ha més de 100 alts càrrecs d'aquesta administració de Francisco Camps, implicant uns entre 18 i 20 casos de corrupció, no? Perquè sabeu que no hi ha cas de corrupció que esclata en Espanya que no tinga la seva ramificació, la seva rameta que arribi a la Comunitat Valenciana. L'últim d'ells ha sigut el cas Acuamet, que és el cas de la construcció de depurat de saladores, en fi, de tota la infraestructura hidràulica per a que arribi aigua a les nostres cases.
I també un cas de Madrid que ha tingut la seva ramificació, Púnica, el cas Púnica ha tingut la seva ramificació, Gürtel, absolutament tots els casos. I no solament tenim els casos de Madrid, sinó que en tenim casos propis i autòctons en denominació d'origen, com pugui ser el cas Brugal, en el qual està implicat Enrique Ortiz, en fi. Tots aquests casos de corrupció, que estic dient entre 15 i 18 casos de corrupció, estem parlant de que la factura, els diners que suposa això, està al voltant de 15.000 milions d'euros. 15.000 milions d'euros, el treball que vaig fer jo en el llibre, fa 3 anys, el llibre que vaig publicar, parlava de 12.000 milions d'euros, l'he hagut d'actualitzar en les últimes coses que hem conegut, principal en Feria València, en Ciexa, que està relacionat en el cas Imelsa, i arribem ja a 15.000 milions d'euros. És una barbaritat de diners que, per a que es feu una idea, és el pressupost anual que té la Generalitat Valenciana per a passar un any, que és pues, mantindre tots els edificis que són de titularitat pública, els sous dels professors, dels metges, de les escoles, tot el funcionament de l'administració autonòmica. Això ve a equivaldre a el que representa la factura de la corrupció. Això és un poc per a contextualitzar, no?, i saber de què estem parlant i la gravetat de lo que ens ha passat. Per què al País Valencià, a la Comunitat Valenciana, som líders en corrupció? Perquè hem arribat a aquest punt de que les televisions se'ns senyalen, no?, i quan parlen de corrupció sempre venen a València i València siguem la vergonya, no?, d'aquest tema. Pues és un poc el que tracto jo d'explicar al llarg del llibre, i ara vos vaig fent un xicotet resum sense ànim d'avorrir-vos ni cansar-vos massa, perquè crec que el més interessant és que després puguem parlar d'algun cas en concret, d'alguna anècdota, i de que vosaltres pues, també pugueu, en fi, fer un xicotet col·loqui. Jo crec que el fet de que siguem líders es deu a tres coses fonamentals, no? Que tres coses en les que el Partit Popular ha treballat molt intensament des de l'any 1995, quan Eduardo Zaplana va arribar a la Generalitat, i que s'han desenvolupat fins al seu límit d'una forma totalment exitosa, no? Diguem que s'ha creat una estructura que ha permès que la corrupció s'instal·li de forma totalment còmoda. I ara vos entro a parlar alguna d'aquestes qüestions, no? Les xarxes clientelars. Quan el Partit Popular es va instal·lar en l'any 95, una de les coses que va tindre especial interès va ser en comprar, d'alguna forma, a través de subvencions i d'ajudes, associacions, col·lectius, des de les ames de casa, bandes de música, col·lectius socials, que tots tenien la seva subvenció, que es veia incrementar en funció de l'afinitat que aquest col·lectiu mostrava en el govern, no? Després hi havia tota una xarxa que estava relacionada de gent col·locada, enxufada en llocs de treball, en fundacions públiques, entitats, empreses, assessors. Hi havia tota una estructura, no?, d'esta gent que ja era una gent que era un vot cautiu, era un vot que ells ja s'asseguraven, però no solament esta gent, sinó els seus familiars, els seus amics, perquè eixe càrrec o eixe lloc en el qual estaven treballant, l'amiguet que estava en Canal 9, l'amiguet que estava treballant d'assessor en el Museu Arqueològic de la Diputació, l'amiguet que estava... Clar, això era un vot cautiu. Hi ha una conversa que li pillen a Carlos Fabra en un míting, un periodista de la cadena SER, el grava, i ho explica a la perfecció. Diu Carlos Fabra: jo no sé quanta gent he col·locat entre l'hospital de la no sé què, entre les ames de casa i tal. Diu, i esa gent és un voto cautivo, nos interessa ganar les eleccions per poder continuar col·locant a gent perquè sabes que partien en una enorme ventatge. Això va ser una confessió que va fer en l'any 97 o 98, si no recorde mal, Carlos Fabra, i que no era exclusiva de Castelló, es va reproduir absolutament en tot el territori. Un dels que va impulsar aquest sistema era Rafael Blasco, que també podem parlar d'ell si voleu, que és una persona en una trajectòria molt peculiar, des del FRAP, des de l'extrema esquerra, fins al partit més conservador que tenim, que és el Partit Popular, i que coneixia perfectament com s'organitzaven en l'època de la clandestinitat, com es dedicava des de dins a dinamitar partits d'esquerres, com el Partit Comunista, muntar a tres partits. En fi, aquest sistema ell el va traslladar al Partit Popular. Sabeu que ell va estar en el Partit Socialista, després va crear un partit regionalista que no va tindre massa èxit i va acabar sent fitxat per Eduardo Zaplana,
en l'any 1995 per a integrar-se en el Partit Popular i convertir-se en un cas excepcional d'un conseller que ha sigut 9 vegades conseller de 9 conselleries diferents i des de sanitat a urbanisme, coses que no tenen res a veure, però ell ha passat absolutament per tots els palos, per tots els partits polítics i ara avui en dia tenim l'enorme satisfacció que està en la presó pagant per una xicoteta part de tot el que ha fet en la seva trajectòria. El tema de les xarxes clientelars és fonamental perquè servia, a més, per a controlar a molta gent, a través d'associacions, a través de col·lectius, d'empreses públiques, conforme dic. Després tenim el control financer. Aquesta seria la segona gran pata d'aquesta estructura que van muntar. Com el Partit Popular va arribar a controlar absolutament tot el tema financer a través dels empresaris, que eren els empresaris, es va crear una classe empresarial dirigent que va créixer gràcies a les concessions públiques. Per a que es feu una idea, els 14 empresaris que estan imputats en el cas Gürtel i en el cas de los papeles de Bárcenas, hi ha 14 grans empreses que estan implicades, van facturar 5.000 milions d'euros des de l'any 95 fins a l'any 2011 de la Generalitat Valenciana. En aquests diners, 5.000 milions d'euros, aquests empresaris van anar creixent, van passar de ser xicotets empresaris que tenien un xicotet taller oren una immobiliària, van començar a créixer i créixer i a fer-se grans empreses. Van copar el poder en les grans patronals, en les càmeres de comerç i es van convertir en el poder valencià. Aquesta gent li devia obediència al Partit Popular, per supost, que és del que depenien els seus contractes per a continuar creixent, però clar, en les seues empreses col·locaven a els que li diria el polític de torn. Recordem les converses de Sonia Castedo tocant-li a Enrique Ortiz, necessito que me col·loques a fulanito que tiene problemas, necessito que tal, i estos empresaris abans col·locaven als que li diria el polític de torn que al currículum, al que veien que tenia millor currículum, perquè així no funcionaven. Per tant, molt important el poder, la classe empresarial que es va crear, i dins del control del poder financer tenim les caixes d'estalvi. Les caixes d'estalvi va canviar la llei Eduardo Zaplana per a que les caixes Bancaja, la CAM i el Banc de València depengueren del poder polític. Els que decidien i els que prenien les decisions eren gent col·locada per als partits, no sols per als ajuntaments, com ocorria abans, van canviar aquesta llei per a que des de la Generalitat pogueren decidir qui era el president. I ahí tenim a José Luis Olivas com el gran referent, que va ser president de la Generalitat i després es va col·locar com a president de Bancaixa. A través del control que tenien a les caixes d'estalvi es dedicaven a posar diners a aquests grans projectes dels empresaris als que he al·ludit abans, aquests Lubasa, Hormigones Martínez, Enrique Ortiz, tots aquests empresaris que eren d'ells, perquè pogueren tirar endavant en els seus projectes privats per a fer aquests grans plans parcials, aquestes urbanitzacions, aquests grans pelotazos que tenien, i a més servia per a finançar els grans projectes estrella del Partit Popular. Terra Mítica, l'aeroport de Castelló, Ciutat de la Luz, o sigui, quan la Generalitat necessitava diners, cridava per telèfon a la Caixa i la Caixa estava per a finançar la CAM, Bancaixa, el Banc de València, estaven per a posar els diners damunt la taula que feren falta, sense necessitat d'estudis, sense cap altre requisit més que la crida de torn del polític. Per això és tan important el control que ells van tindre no solament sobre la societat a través d'aquestes xarxes, sinó també el control polític i a través del tema econòmic. I després, la tercera pata en aquesta estructura, que per a mi és pràcticament la més important, és el discurs, el relat que ells van crear per a captar d'alguna forma, per aconseguir que la societat valenciana estiguera en ells. Això ho van fer a través dels mitjans de comunicació, que tots els mitjans de comunicació estaven comprats en publicitat institucional, depenien, al final les mitjans de comunicació són empreses privades que necessiten tindre un balanç de benefici. Estic parlant de la informació, de Levante, de la ràdio, de la SER, de tots, necessiten tindre publicitat, i el que tenia la decisió de donar més publicitat o no era la Generalitat, la Diputació, i el que més bé parlava d'ells tindria més diners.
i podien, hi havia moltes formes de pressionar aquests mitjans, o bé podien fer-ho a través de les subvencions o de les campanyes de publicitat institucional, o bé a través de les empreses, Enrique Ortiz, Lubasa, aquestes empreses que tenien menjant de la seva mà, perquè eren les empreses que anaven a tindre els contrats per a construir instituts, col·legis o el que fos, eren diners que eren diners públics. No? El control dels mitjans ha sigut fonamental i ahí tenim com a buc insígnia a Radio Televisió Valenciana, de la qual, si voleu, després torni a parlar. No? Perquè ha sigut una peça clau per al control de la societat civil valenciana a través d'aixos programes com Tòmbola en un primer moment o com l'Alqueria Blanca, programes que captaven les classes més humils, no? d'audiència, de gent de les comarques, gent que potser no estava acostumbrada a sintonitzar un informatiu en concret per a documentar-se o tindre certa informació, colaven sempre missatges fidels al seu règim, no? per a captar aquest vot. En què consistia aquest relat del Partit Popular, el relat que han inculcat des de l'any 95? El relat que ens venien és que durant els anys anteriors, València, el País Valencià, la Comunitat Valenciana o el Regne de València, conforme vull gaudir, no pintava res. Havien passat de llarg els grans esdeveniments que havien transformat Espanya, les Olimpiades, havien anat a Barcelona, la Expo havia anat a Sevilla, Madrid, Ciutat Cultural. Cada ciutat tenia el seu moment de glòria i, en canvi, en els governs de Felipe González, etc., València havia passat desapercebuda. Això no podia ser. Els valencians necessitàvem el nostre espai en el món i en la història. No? I ahir va ser on ells van apel·lar al nostre sentiment, van tocar un poc l'autoestima i van saber dir que els valencians mereixíem un lloc, no? a la història. I ells van vendre allò de que os hemos colocado en el mapa. Això, Rita, recordarem totes, gràcies a nosaltres València està en el mapa. Quasi no existia res entre Jaume I i Francisco Camps o entre Rita Barberà i la Mare de Déu dels Desemparats en València. No? Ells eren figures històriques que quasi sense ells no existia la ciutat. I el cas és que això va calar, aquest missatge va calar. La gent es va il·lusionar en aquest discurs que de repente el veies a Fernando Alonso circulant en el cotxe per València en un circuit de Fórmula 1 com si fos en Monte Carlo, el veies arribar barcos en multimilionaris organitzant una Copa Amèrica en el port on abans sols hi havia barquets de pescadors, el veies que en uns bancals que no valien res te requalificaven i muntaven allí de repent una urbanització de luxe en un auditori per a 1.000 persones i de repent dius, pues mira, sí que som algo, no? Això, ells van saber posar-se aquesta medalla, no? van saber dir que això era gràcies a ells. Ho tenien tot al seu favor, perquè clar, tenien qui es posava els diners per a pagar això, que eren les caixes d'estalvi, que així van acabar, perquè les van arruïnar. Tenien els mitjans de comunicació que reproduïen aquest discurs de que el Partit Popular és el que ha posat a València en el mapa, o a Alacant, o a qui fora, no? I ho tenien tot, no? Això, a més, fins i tot ho reproduïen els presidents del club de futbol, del València, de l'Alacant, van posar a Enrique Ortiz de president de l'Hèrcules, en tots els pobles, van posar els constructors, a la gent que tenia, els presidents d'associacions que ells sabien que eren seus, a reproduir aquest missatge que anaven sempre dient-lo. Això anava calant en la societat. Per això és tan important explicar com es va crear aquesta estructura per a fer que el Partit Popular fora... I aquest règim, perquè més hi ha de parlar de partits, jo crec que així cal parlar d'un règim, d'un règim polític, fora algo invencible. Clar, així de repent apareixia l'oposició i començaven a criticar Terra Mítica, començaven a criticar la Ciutat de les Arts i les Ciències i dient, però veure, vosaltres esteu en contra de que València pugui tindre un edifici de Calatrava, que ja vulguin tindre-lo a Nova York o en Venècia, i vosaltres esteu criticant-ho, per què no es mereix Benidorm tindre un parc temàtic? Clar, els que estaven en contra, encara que possiblement estaven carregats de raons, perquè darrere d'aixos grans events el que hi havia era unes grans bandes de corrupció que estaven saquejant tot el que podien, qualsevol crítica era interpretada com que això provenia d'un enemic dels valencians. Per tant, van saber associar al mateix temps que l'oposició, el Partit Socialista, Compromís, Esquerra Unida, tots eren uns enemics dels valencians.
A més, tot això van saber magistralment, perquè això és una obra d'art, el que van fer, relacionar-ho en un discurs que en València calava molt bé, com era l'anticatalanisme, no? Que venien de fora a atacar els valencians. Clar, les Olimpiades, voleu que se'n vagi tot a Catalunya, voleu que se'n vagi tot a Madrid, Zapatero, recordem, Zapatero no nos quiere, Zapatero nos margina, mos lleven l'aigua, com es va manipular l'aigua per a tots. Aquell lema que van saber acunyar també era un lema perfecte que s'estudia en els manuals de manipulació, no? Qui, no, qui pot estar en contra d'aigua per a tots? Ningú pot estar en contra d'aigua per a tots, és algo que es mereixem tots, no? Però ells van traslladar el tema de l'aigua en una guerra contra, contra Zapatero, contra el govern central, contra l'oposició, perquè, no, perquè estava negant-nos el dret que teníem els valencians a poder beure l'aigua, que podien tindre els agricultors a poder tindre les seues tomaquetes, el seu, tindre la seua horteta i poder, en fi, fer el seu llaurar i fer la seua feina, no? En fi, és fonamental com... No sé si s'acopla el... Això. Com van saber quadrar aquesta estructura de forma perfecta, no? Els mitjans de comunicació, al igual que els mitjans de comunicació que estaven en contra o que treien aquesta part tan lletja, no? O que, no, que tan poc atractiva, no tenien publicitat, a poc van anar molts d'ells tancant. Els periodistes que estaven lluitant contra tot això i traient casos de corrupció i barallant-se amb els seus jefes perquè els jefes no volien publicar-ho i tenien dubtes, doncs a poc aquests periodistes mal pagats que estaven cobrant sous de misèria per fer potser 12 hores de feina al dia i veien com els seus companys de Canal 9 estaven cobrant 3.000 euros per parlar bé del govern, per fer-li la pilota a l'alcalde o al diputat de torn, estava vivint molt millor, doncs clar, va anar molt, a poc va anar caiguent tota aquesta oposició, no? Fins al punt de que va haver un moment que no teníem oposició, que el Partit Popular no tenia rival. I així és on alguns testimonis que jo reproduïsc al llibre parlen de que teníem la democràcia valenciana estava segrestada, perquè no teníem possibilitat d'alternativa democràtica. No hi havia alternativa damunt la taula, quan així hi havia eleccions i s'obrien els col·legis electorals, les urnes no estaven buides. A primera hora del matí ja hi havia un munt de paperetes que estaven predestinades perquè tota aquesta gent enxufada ja anava a col·locar la papeleta, tota aquesta gent enxufada, més els seus amics i els seus familiars, milers de vots que ja estaven dins de la urna, encara que no s'hagin dipositat, però anaven a fer-ho. Els mitjans de comunicació ja havien contat a la gent que érem els millors, que ens havien col·locat en el mapa, que tenien Fórmula 1, Copa Amèrica, camps de golf, tot això. Per tant, esta tesi, no, sosté que així no vivíem en una democràcia. Però és que, a més, aquest partit que estava, que era el que sustentava el règim, competia, diguem, dopat, en uns avantatges que el feien que no podia tindre rival, perquè tenien un sobrefinançament conforme està demostrant la investigació del cas Gürtel o del cas Imelsa a través del 3% que estaven pagant els empresaris de totes les adjudicacions que rebien, un 3% que una part d'aquest 3% de cada adjudicació se n'anava a la butxaca dels dirigents per als seus capritxets i los reyes, conforme dia Maria José Alcón, l'exconsejala de Rita Barberà en València, que era un regalito de reyes, no? I una altra part d'aquests diners retornava al partit per a poder organitzar unes campanyes electorals que eren espectaculars. És que ningú podia muntar els escenaris ni aquests actes en cantants com Julio Iglesias, com en fi, quants actes, quants mítims, tots hem vist els mítims, com es muntava el Partit Popular en el seu dia, no? En les campanyes que estan investigant-se. Sabeu que en aquest moment tenim 5 campanyes electorals del Partit Popular de la Comunitat Valenciana investigades per finançament i per blanqueig de capitals. Algunes d'elles, 2 estan centrades en l'Ajuntament de València, en les de 2011 i 2015, que afecten a les campanyes de Rita Barberà, i després en tenim altres 3, que són les autonòmiques i municipals de l'any 2007, més les nacionals del 2008, que estan també investigades perquè el Partit Popular rebia els diners que li tocaven en el seu sistema normal, més després tots aquests empresaris que rebien diners d'adjudicacions pagaven els actes a Orange Market
que debía de haber pagado el Partido Popular. El sistema era cíclic, ¿no? Ells pagaven, en lloc de que el Partido Popular pagara el mítin o pagara la contractació dels tarimes, dels altaveus i tal, el que ho pagava era l'empresari, després feia factures falses, Enrique Ortiz, Lubasa, en fi, tots els empresaris que estaven fent la gran obra pública del País Valencià. Bueno, això és un poc la descripció general de lo que hem viscut durant aquest temps. Qui eren els que estaven saquejant les arques públiques? No? Com sabem el que ha passat? Pues ho sabem gràcies a gent que des de dins ho ha contat. No? Per a que es caiga aquest gran règim, aquest sistema, aquesta estructura, ha fet falta moltes coses coordinades. No? Una d'elles ha sigut la crisi econòmica, que ha fet que no hi hagueren tants diners per a determinats abusos, i això ha fet que es tambalejara. Després ha fet falta també que l'escàndol deixara de ser algo valencià i passara també a Madrid. Hem de destacar, per exemple, la denúncia de casos de corrupció, el paper que ha jugat El País o La Sexta en un moment donat, que ja no tot depenia de Canal 9, quan els casos Gürtel i altres casos de corrupció comença a parlar-se en televisions nacionals, pues això ja té un ressò que la gent que només veia Canal 9 o Ràdio Cosentaina, per posar-vos un cas, pues no s'enterava, no? I gràcies a que això salta a Madrid, pues comencen a caure's molts mites, no? Una de les coses molt importants és que des de dins hi hagut gent que hagi contat el que estava passant, no? I així tenim casos com l'exconsejal del Partit Popular en Majaraonda, José Luis Peñas, que és l'autor del pròleg del meu llibre, una persona, per mi, és un heroi. Jo vaig conèixer i em pareix que és una d'aquestes persones que el reconcilien en el sistema, no? Perquè ell formava part de la trama Gürtel, era amic de Francisco Correa, del Bigotes i de tota aquesta quadrilla, i va arribar un moment que, per el que fora, va decidir passar-se al costat dels bons. Va agarrar una gravadora, se la va col·locar en la butxaca i va gravar una sèrie de converses en tots ells de quan estaven tramant algunes de les operacions, tal, i aquestes, crec que eren 10 hores de gravacions, ho va portar a la Fiscalia Anticorrupció, va parlar en el jutge Baltasar Garzón, i es va posar en marxa tota una investigació que ha derivat en el cas Gürtel i en tot el que ara sabem, i en la caiguda, entre altres coses, d'un president com Francisco Camps, que va haver de dimitir per el cas Gürtel. No? Després hi ha altres personatges que també han sigut els llepons, no? Els xivatos, els que des de dins han contat coses, com Marcos Benavent, el yonqui del dinero, no? Que el coneixerem perquè últimament és el cas més recent que tenim. Marcos Benavent, vos vull contar un poc qui és, perquè jo no sóc tan benèvol respecte a Marcos Benavent, aquesta imatge d'arrepentir, que voy a col·laborar con la justícia, que és com un monjo budista, no? Ara s'ha dedicat a la contemplació, ha vist, voy a hacer el bien, veig que ha vist una llum, l'ha il·luminat i ara va ser, vamos, va contar-ho tot i a col·laborar en la justícia. I en realitat ell no ha tingut més remei que fer això, perquè el cas és que ell estava gravant des de l'any 2006, quan ell estava robant diners, ell estava gravant tot el que estava passant, gravant Alfonso Rus, a tots els seus companys del Partit Popular, hores i hores de converses. Per a què ho gravava? No ho sabem. La qüestió és que arriba un moment en què el seu sogre, que és un empresari de Xàtiva, resulta que ell es separa de la dona, de Marcos Benavent. Marcos Benavent es separa de la dona. Bueno, vos ho conte des del principi perquè em pareix molt curiós. Marcos Benavent és un xaval jove de Gandia, un emprendedor, un tio que parla molt bé i a les discoteques per la nit, cau en gràcia a tot el món, és el típic festero que igual està per la nit fent-se una cervesa amb tu, que de matí fent-se un cafè en corbata i està venent-te la moto i te la creus i tal. El fitxa Alfonso Rus per a ser concejal i en la seva primera legislatura, l'any 95, és concejal de festes i de fira. Fira de Xàtiva és fonamental, no? La seva primera legislatura es casa en la reina de les festes, que li diuen Nina, era la xica més guapa de Xàtiva, segons pareix ser, i era la filla del president de l'Associació d'Empresaris de Xàtiva. Un home molt poderós en Xàtiva, la filla es casa amb Marcos Benavent, que era el preferit per Alfonso Rus. Tot va fent-se ahir un lligam molt intens. Després d'aquesta primera etapa, Marcos Benavent se'n va a València i la seva dona se'n va a viure a València, es deixa a l'Ajuntament i munta una peluqueria en València que es diu Que hay de lo mío. Una peluqueria en el carrer La Pau. Que hay de lo mío és un nom curiós per a una peluqueria, però bueno, ara està investigant-se perquè era una tapadera, no era només
per al tema de tallar els monyos, ahí feien altres coses. Era una tapadera al parecer per a blanquejar diners, no? de Xàtiva. La qüestió és que després Marcos Benavent treballa a les ordres de Vicente Burgos. Vicente Burgos era un amic de Francisco Camps, de quan van començar en el Partit Popular, i Vicente Burgos monta, Francisco Camps li diu, bueno, monten una de les fundacions, estes, vos he parlat de les fundacions on col·locaven a gent abans, no? Pues, monten una fundació que es diu Jaume II el Just, que és una fundació que era per al tema cultural, i el que feien era bàsicament gastar diners a Mansalva, organitzaven hasta concerts, tenien també, gestionaven un museu en València, i Vicente Burgos era l'home de Maria José Alcón, la dona esta de l'Ajuntament de València, que va ser regidora en Rita Barberà. Era la primera dona de Maria José Alcón. Bueno, això espera que situeu en el cas Imelsa, del qual ara vaig a parlar. Marcos Benavent se'n va després d'ací, quan Alfonso Rus ja és president de la Diputació, el fitxa i el fa gerent del buque insígnia de la Diputació, que és Imelsa. Imelsa és una empresa pública que era per a tot el tema de la vigilància forestal, però que acaba organitzant concerts, organitzant, vamos, enxufant a gent de tot tipus. Imelsa acaba sent un lloc on es fa absolutament de tot. La Diputació perd poder en benefici d'aquesta empresa pública, depenent de la Diputació, on hi ha molta més opacitat i on tot ho controla Marcos Benavent. I ahir Marcos Benavent es munta una espècie de lloc, de laboratori per a gravar converses, per a gravar vídeos, i és on fa totes aquestes gravacions durant molts anys que no sabem per a què anava a utilitzar-les. La qüestió és que ell acaba divorciant-se de Nina, de la reina de les festes de Xàtiva, i entra en un conflicte familiar. El sogre, el pare de Nina, es fa en aquestes gravacions que havia estat tant de temps Marcos Benavent tenia en l'ordenador, es fa en aquesta còpia i en un esperit de venjança se'n va a la fiscalia i presenta aquesta denúncia. Quan això arriba a s'entera Marcos Benavent, pues no tenia més remei que o col·laborar o entregar-se o fer alguna cosa. I per això ell fa aquest canvi tan radical de look i diu que ell era un yonqui del dinero, que aquí va salir mierda a punta pala, i és que la veritat és que no té més remei perquè les converses el delaten. Aquestes converses coneixem encara molt poc perquè estava en secret de sumari. Per tant, aquest cas ens donarà moltes novetats encara perquè està tot per així. L'únic que coneixem és el que es va fer públic de Maria José Alcón, que era lo del regalito de los Reyes Magos, que era una adjudicació del 3%, que anaven a quedar-se una comissió del 3% en l'Ajuntament de València, i tota aquesta història que afecta a Rita Barberà del blanqueig del Pitufeo, que haureu sentit parlar en la tele, de com blanquejaven diners en l'Ajuntament, que com no tenien diners, va arribar diners d'una mordida, d'una obra que van fer, i entonces, per blanquejar-ho, li van donar a cada concejal i a cada assessor 1.000 euros, li van donar en dos billets de 500 i després el que havien de fer els concejals era ingressar 1.000 euros com un donatiu. Un donatiu que no era tal perquè en realitat estaven rebent en diners negres i així ne blanquejaven. Això és un poc el cas taula, la part que coneixem, que ja és pública de l'Ajuntament de València. Conforme he comentat, tota la part d'Imelsa encara estava en secret de sumari. Vos vull parlar d'alguns personatges i acabe per a que així ne puguem debatir. El cas de la visita del Papa sí que està també ara molt d'actualitat per el senyor Juan Cotino, i és important que coneguem alguna cosa de la visita del Papa. La visita del Papa la va retransmitir com a emissora oficial Ràdio Televisió Valenciana, que és algo inaudit, perquè quan el Papa va a qualsevol país, l'emissora oficial és la televisió nacional, perquè el Papa és un cap d'estat, és el jefe de l'estat en el Vaticano, i diguem que això està regulat, sempre és la televisió estatal la que té la senyal oficial i la que serveix a totes les televisions de tot el món, eixa senyal oficial. Quan va arribar el Papa a València, en juliol del 2006, no es va fer així. Es va crear una fundació que es deia Quinto Encuentro Mundial de les Famílies, i esta fundació va decidir que el que tenia que servir eixa senyal oficial no era televisió espanyola, sinó que era la televisió autonòmica valenciana. Per què? Doncs perquè el director de la televisió pública valenciana era Pedro García. Pedro García
És una persona amb una història molt, molt intensa dins del Partit Popular, però que des de l'any 2004 era accionista d'Orange Market. Era soci del Bigotes i de Correa en la empresa Orange Market. Siguent soci d'Orange Market, el Partit Popular el nombra director general de Radio Televisió Valenciana. Clar, això li donava molt de poder per a fer unes operacions d'alguna forma encobertes en Radio Televisió Valenciana, perquè això garantia una opacitat que no garantia fer aquestes operacions des de les conselleries. Però en el cas de la visita del Papa, el que van fer va ser adjudicar una sèrie de pantalles de televisió que van col·locar per el riu de València, 47 pantalles, per a que poguera tota la gent, els milers de peregrinos que havien arribat de tot el món a València, pogueren seguir la homilia de Benet XVI des d'aquest escenari que van col·locar en la ciutat de les Arts i les Ciències. Clar, si hagueren elegit un altre lloc, per exemple, l'estadi del Mestalla o el circuit Ricardo Tormo de Cheste, que cabia molta més gent, no hagueren fet falta col·locar tantes pantalles, però bueno, es van empenyar en fer-ho en eixe decorat de Santiago Calatrava, perquè al final era una operació també comercial, de que es vegera València, de que es vegera eixe escenari i eixe decorat. I van adjudicar a una empresa, des de Canal 9, van adjudicar a una empresa de la trama Gürtel per 7 milions i mig col·locar aquestes pantalles. Això en realitat valia 3 milions, però ho van adjudicar per 7 milions i mig. Això va ser el gran pelotazo que està investigant-se ara per el cas Gürtel, perquè aquests 3 milions i mig d'euros que hi ha de diferència és el que es van quedar tots els que van participar en l'operació. I ahí entra Francisco Correa, que era el cabecilla i que es va quedar en 1 milió d'euros, Pedro García, el director de Canal 9, que es va quedar en 500.000 d'euros i un mini que li van regalar, un cotxe, i es van quedar pues, el Bigotes i altres. No? Es van repartir la comissió, depèn de l'estructura, el poder que tenien, pues, es van repartir Correa més i la resta de forma proporcional. I per això van adjudicar a Canal 9 la visita del Papa i va ser l'emissora oficial. Quin paper tenia el senyor Cotino en tota aquesta història? Pues en principi no devia d'haver-ne tingut cap, perquè Juan Cotino era conseller d'Agricultura. Agricultura, visita del Papa, no tenen res a veure. Però clar, com era una persona molt ben relacionada amb l'Església, sabeu que és un dels membres més destacats de l'Opus Dei, pues Francisco Camps va decidir que ell fora el que estiguera en aquestes reunions de la Fundació Quinto Encuentro Mundial de les Famílies per a que es prengueren les decisions. Era el delegat de Camps allí. I els testimonis que han testificat davant del jutge han dit que era el que en realitat manava, el que tallava el bacallà. Han dit que era el factotum, era el que decidia com s'havien de fer les coses. Per això ja la Fiscalia Anticorrupció demana 11 anys de presó per a Juan Cotino per organitzar aquesta visita, que em pareix que és una eixida prou indecent, no?, per a una persona que ha fet gala d'un comportament cristià durant tota la seva trajectòria i que fins i tot va col·locar un gran Cristo de fusta damunt de les Corts Valencianes per a jurar el càrrec quan va ser anomenat president a proposta del Partit Popular. I després també vos vull comentar, per acabar, el tema d'Urdangarín, del cas Onós i Iñaki Urdangarín, perquè vegeu la misèria de la gent que se n'ha aprofitat dels nostres diners, dels diners dels valencians. No? Iñaki Urdangarín, una de les fundacions que va muntar dins de l'Institut Onós, va muntar una fundació per a que els diners, per a demanar diners a ajuntaments i a diputacions, etc., per ajudar a xiquets malalts de càncer a practicar esport, no? Per a una forma de que els xiquets pogueren tindre ahir una eixida i pogueren practicar esport. I aquests diners mai van arribar a aquesta fundació perquè els xiquets no van poder practicar esport, perquè era una fundació fantasma. En realitat, el que va fer va ser captar els diners en l'excusa de víctimes, de persones malaltes de càncer. Eixa és un poc la mentalitat que tenia una persona com Iñaki Urdangarín, no? Com s'aprofitava del seu càrrec per anar passar la bandeja per les institucions valencianes, no? Que així alguns altres autonomies ho van pensar, però així Francisco Camps, Rita Barberà i companyia immediatament van sucumbir als seus encants, perquè aquesta foto probablement els donava molt de glamour, no? Fer-se una foto en el duque de Palma era el que d'alguna forma estaven buscant. I després acaba parlant de Rafael Blasco, que és
La persona que està en presó, que va ser conseller durant per nou conselleries diferents i que ha acabat en presó per robar diners als més pobres d'entre els pobres. Quan després de molts anys de lluita vam aconseguir que hi hagueren uns fons dins dels pressupostos de la Generalitat per ajudar al tercer món, per ajudar a les persones més necessitades, hi havia unes partides al voltant de 5 milions d'euros que eren per a programes de cooperació en països com Nicaragua, com Haití, països d'Àfrica, programes que eren per ajudar a dones menors d'edat infectades, violades i infectades de sida en Àfrica, per exemple. Allà hi havia un programa d'uns diners que no van arribar a ser destinats mai a aquestes dones perquè la trama en la que participava, que dirigia Rafael Blasco, se ho va gastar comprant-se pisos, garatges, locals comercials i iates, fins i tot en Miami, no? I crec que això és el més deleznable, el més ruïn que han pogut fer en la nostra administració, robar a la gent que menys té per a capritxos. I demostra un poc la catadura moral dels que han estat ahir, aprofitant-se'n per a perpetuar aquest règim, però a més per a perpetuar aquest règim, per a el règim en el qual ells podien continuar tenint poder, per a clavar-se alguns dinerets a la butxaca. I això em pareix que indigna, i conforme comentàvem al principi, ens provoca una indignació que crec que hem de ser capaços de que no es quede ahí, sinó que la que hem de transformar aquesta indignació en ganes de canviar la societat i en canviar les coses. I afortunadament hem aconseguit entre tots tombar aquest castell que havien muntat, que caiguen i que estigui investigant-se i que aquesta gent estigui pagant per el que ha fet. I és cert que costa molt, que la justícia és lenta, que alguns d'ells, per desgràcia, es lliuraran perquè no hi ha les suficients proves per a que entren en presó o perquè els casos en els que s'han vist involucrats han prescrit, i ahir també hi haurà que veure per què les lleis estan fetes així i probablement hi haurà que reformar-ne en algunes d'elles. Però bé, almenys hem de tindre la satisfacció de veure com algunes d'aquestes persones que venien a aquest poble o a molts altres en alfombra roja, que es portaven pràcticament en Andes, els feien palmes, eren els reis, doncs ara estan vivint de forma almenys indigna, que no poden eixir de casa perquè la gent els insulta, i almenys jo crec que això és un plaer, un xicot de plaer que hem de disfrutar, que hem aconseguit pegar-li la volta. I això és bàsicament el que us volia contar, i ara a partir d'ara jo crec que podem entrar en un xicot de debat.